Badolladors s'han dut un premi a la millor iniciativa de ràdio pel seu programa Fricandó Matiner de RAC 105. El locutor ha estat guardonat pels alumnes de la Universitat Abat Oliba. El Fricandó Matiner de RAC 105 s'ha endut el Premi Goliat a la millor iniciativa de ràdio. Més de 300 alumnes de Publicitat i Relacions Públiques de la Universitat Abat Oliba van ser els encarregats d'atorgar un premi que per al presentador del programa té un significat ben especial. Sempre que reps un premi és una miqueta el premi, valgui la redundància, a la feina feta dia a dia, i segon que ho fan uns estudiants que no surt d'una sospitosa votació estranya, sinó que són els propis estudiants els que decideixen qui s'ha d'emportar. La història bíblica de David i Goliat serveix d'excusa als estudiants per ser ells, els novells, els que jutgen els professionals. No es tracta només d'escollir els millors anuncis de l'any, sinó d'encarregar-se de tota l'organització. És una gala així portada des dels alumnes, amb una supervisió de dos professors, i més que res ens han donat l'oportunitat d'aquesta iniciativa de sentir-nos ja en un món laboral, estant estudiant encara a la universitat. També es va guardonar el millor anunci còmic o la millor autopromoció, entre d'altres. El publicitari Marçal Moliner va rebre el premi a la millor trajectòria professional.